Davant la llau de pressions que els periodistes estem patint els darrers dies, volem advertir a la ciutadania que s'estan vulnerant els seus drets. La nostra insistent i reiterada crida a que s'aturin les agressions als i les professionals de la informació va molt més enllà d'una reivindicació corporativista. És un crit d'alarma davant d'un deteriorament de la llibertat d'expressió i la llibertat de premsa. El periodisme té la funció social de fer arribar a la ciutadania la informació necessària per ser lliure i formar-se un criteri sobre els afers públics. Cada vegada que algú obstaculitza la feina d'una periodista està atemptant contra el sistema democràtic. Des del grup de periodistes Ramon Barnils ens sumem tant a aquesta concentració com al manifest i volíem també posar l'accent en que 7 de cada 10 d'aquestes agressions les han comès cossos policials, tant el Cuerpo Nacional de Policía com Mossos d'Esquadra. Per tant, creiem imprescindible que s'investiguin aquestes agressions i per això nosaltres com a grup demanem la dimissió tant del conseller Buch com del ministre en funcions Marlaska, perquè creiem que això és un atac sense precedents a la dreta d'informació.